Plegats, que estem aquí. Mossèn Jordi també ha vingut. Farem més solemne la processó, la cerimònia. Farem el rosari. Jo és el primer any que estic a la tarda fent el rosari. L'any passat no es va poder fer. L'altre, que és com vaig arribar tampoc, amb tota la pandèmia. Doncs anem a fer aquest rosari tots junts, en honor de Sant Sebastià. Amb aquesta fidelitat que us deia al matí, aquesta fidelitat a la tradició, als avantpassats, i avui també fidels, per acompanyar-nos un dia més, un any més aquí, a Montclar. Misteris de la glòria de la resurrecció. Farem aquest rosari. Si us ha passat alguna vegada que algun sant us donés alguna cosa, a mi em va passar. Ara hi ha un sant que em va donar aquest rosari. És Sant Joan Pau II. Puc dir-ho, sí que em va donar aquest d'allòs, però vam fer sant, i ara, doncs mira, fa gràcia, doncs sempre que faig algun rosari així, i el tinc, sempre el porto amb mi. El nostre Pare, cada dia, perdoneu-nos, Senyor, el dia d'avui, perdoneu-nos les nostres culpes, així com nosaltres perdoneu-nos els nostres deutors. Thank you.
Sant Sebastià, ara. Ui, ja veureu quan us feu grans la memòria, però sí, Sebastià. Doncs els va salvar d'aquí, d'una pesta, d'aquí que hi havia per aquí la zona. Doncs avui, per tradició, doncs hem fet el que van fer tots aquests avantpassats que van dir. Doncs cada any anirem a donar gràcies i demanar que ens vagi ajudant. El veurem en directe, llavors ja estarà, però almenys aquí a la terra sí. Gràcies a tots, de veritat. I anirem a fora a cantar o a ballar les sardanes, que sí, Espereu-me que surti, perquè ja donaré el toc, Thank you.
Sí, no, mira. Un moment, eh?